Bon dia, companys. Avui volia venir a parlar amb vosaltres d'una cosa molt ràpida i molt senzilla, que de fet la càmera no està ni recta perquè és un vídeo tan ràpid que no utilitzo el trípode. Per si us ho pregunteu als altres vídeos sí que utilitzo el trípode, però bé, us volia venir a parlar d'un embarbussament català, que no és català, que és un altre, no sé d'on és típic, però no és català, però ja farem català, vale? I aquest embarbussament parla sobre l'arquebisbe de Constantinoble. L'arquebisbe de Constantinoble, no sé si ho sabíeu, va tenir que anar a l'otorinolaringòleg pel seu àcid desoxiribonucleic. I va tenir que anar a l'otorinolaringòleg de Parangarico Trimikuaro. Llavors, la pregunta que ens fem tots, jo crec que ara, per l'arquebisbe de Constantinople, no per jo, és qui podrà des l'arquebisbe Constantino Hippopotomos Torresquipedalioxiribonucleico otorinolaringa Parangarico Trimikuaritzar-lo. Doncs aquell des l'arquebisbe Constantino Hippopotomos Torresquipedalioxiribonucleico otorinolaringa Parangarico Trimikuaritzador que pugui des l'arquebisbe Constantino Hippopotomos Torresquipedalioxiribonucleico otorinolaringa Parangarico Trimikuaritzar-lo, un bon des l'arquebisbe Constantino Hippopotomos Torresquipedalioxiribonucleico otorinolaringa Parangarico Trimikuaritzador serà. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara mateix estava estudiant castellà, però se'm va pensar, no sé, se m'ha vingut al cap contar-vos aquest embarbussament que no és català, però jo ho faig en català, i a veure, ja està. A veure, si el podeu fer, deixeu un like. Si no el podeu fer, també. I si no ho sabeu, també deixeu un like. En cas de que no vulgueu deixar un like, tranquils que us deixo una opció que és deixar el like. I ho sento per aquesta pèssima despedida, però... Vinga, fins una altra.